Salm 84, Cants dels peregrins, del mestre de cant, autor de Aguitit, dels fills de Coré, Salm. Que n'és d'amable el vostre temple, Javé dels exèrcits. Tot jo sospiro i em deleixo pels atris de Javé. Ple de joia i amb tot el cor, aclamo el Déu que m'és vida. Fins l'ocell ha trobat casa, l'oreneta s'hi fa un niu, on posar-hi els petitons. Prop dels vostres altars, Javé dels exèrcits, Rei meu i Déu meu. Feliç el que viu a casa vostra, lloant-vos cada dia. Feliços els qui s'acullen als vostres murs, emprenen amb amor el camí. Quan passen per valls eixutes, ells són com un oasi. Beneït per les pluges primerenques, entren al primer i al segon mur, fins a veure Déu a Sió. Javé dels exèrcits, escolteu la meva súplica. Escolteu, Déu de Jacob. Déu nostre, mireu amb amor el vostre ungit. Fixeu-vos en el Rei que ens protegeix. M'estimo més un dia als vostres atris que mil a casa meva. Quedar-me al llindar de la casa del meu Déu, més que viure amb els injustos. Perquè Javé, protecció nostra i escut, ens dona la gràcia i la glòria. Javé no refusa cap bé al qui viu honradament. Javé dels exèrcits, feliç l'home que confia en vos.